Esportistes, esteu preparats per encarar la recta final de curs? Estem a les portes d'encetar un nou mes, el mes de juny, que ve ple d'activitats, trobades, finals i esdeveniments on tu i l'esport sereu els protagonistes. Prepareu-vos i pugeu-vos al tren, el tren de l'alta velocitat de l'esport escolar de la ciutat de Barcelona i agafeu-vos ben fort, que no parem. Avui presentem aquest bloc amb una activitat de fons, el triatló de programes municipals, un de departament del Consell i l'Ajuntament de Barcelona, una activitat amb milers de participants. Benvinguts i benvingudes al bloc del Consell. El passat diumenge la Marbella es va vestir de festa. El motiu era la cloenda de la Challenge de la Cross Escolar de Barcelona Ciutat, la cursa Suma't, una cursa oberta per a tots els escolars i familiars, que estava acompanyada d'un village amb tots els stands dels patrocinadors i col·laboradors que fan possible cada una de les proves de la Challenge. Això és el que van viure tots els participants de la cursa Suma't 2019. Atletisme, música, premis, obsequis i diversió, molta diversió. No és fàcil resumir la Challenge de Cross del CEP, però està clar que els milers de nens, nenes i joves que hi participen cada temporada venen a gaudir de l'esport com si fos una festa. El passat diumenge, el complex de la Marbella va acollir la jornada de cloenda de la Challenge d'enguany, una jornada que, precisament, es va convertir en una gran festa, la cursa Suma't. En aquesta ocasió, el circuit no estava orientat exclusivament a esportistes en edat escolar. També podien córrer els adults, una cursa, per tant, per a petits i grans que començava dins la pista d'atletisme i donava la volta al complex de la Marbella. Paral·lelament, se celebraven activitats de tota mena. Badminton, Nordic Walk, rutines de zumba, inflables i un circuit d'obstacles, entre moltes altres activitats de caràcter lúdic. Yo ya he ido a cuatro otras carreras y esta me ha costado mucho porque no solo había el, como la parte de la carrera, pero sino que hay todo esto. He participado en cuatro, pero esta ha sido muy chula porque lo hemos hecho en familia. Y hay muchas actividades después, son como vueltas en un estadio como olímpico, muy chula. Que m'agrada córrer i per aprendre atletisme. Doncs que és molt xulo perquè pots aprendre a fer resistència i córrer molts metres. Un cop finalitzades les curses, el CEP va procedir a l'entrega de premis als primers i primeres classificats de cada categoria de la Challenge 2018-2019, una edició d'allò més divertida que ha reunit un total de 8 curses escolars. El 15è cross de Sant Martí, que es va celebrar a la Marbella. El 12è cross de Sants Montjuïc, al Parc Font de Montjuïc. El 16è cross de les Corts, al Parc de la Maternitat. El 10è cross de l'Eixample, al Parc de Joan Miró. El 13è cross de Ciutat Vella, al Parc de la Ciutadella. El 12è cross de Nou Barris, al Parc Central de Nou Barris. El 10è cross de Sant Andreu, al Parc de la Llera del riu Besòs i aquesta nova edició de la cursa Suma't, celebrada al complex de la Marbella. Una celebració que acomiada la Challenge però posa sobre l'horitzó l'edició de la temporada que ve. Nens, nenes, joves i famílies que feu possible la Challenge del CEP. Moltes gràcies per participar i fins la pròxima! A
El passat dissabte es va celebrar l'última cursa d'orientació de la temporada, però no us poseu tristos perquè ha estat l'última d'una temporada meravellosa, on hem pogut descobrir, mai millor dit, centenars de llocs i ubicacions noves, com el Mercat de Santa Caterina o els búnquers del Carmel. Aquesta ha estat l'última prova celebrada aquí a la Mar Vella, on a més hem pogut repartir els premis de tota la temporada. La disciplina d'orientació també es va acomiadar del curs 2018-2019 el passat cap de setmana. Situada al costat de la instal·lació de la Mar Vella, la carpa d'inscripcions va començar a rebre visitants ben aviat. Cap a les 9 del matí, una hora abans de la convocada, ja hi havia famílies inscrites recorrent el circuit. Aquesta ha estat la sisena i última prova del curs. Tota una experiència per als amants de l'orientació i per a tots aquells i aquelles que la descobrien per primera vegada. Novament, petits, mitjans, grans, tots apretaven a córrer des del punt de sortida i tornaven un cop marcades totes les fites amagades. A mi m'ha anat molt bé, m'ha agradat molt aquesta cursa. Pues hem fet tot tipus de terreny, vam començar al Mercabarna, va ser graciós perquè vam començar amb pluja i acabem amb pluja, vam fer terrenys de parcs, de l'Oreneta, sobretot això en tipus de bosc, en terra. Vam fer també el Parc de les Planes i també per barris de Barcelona. Doncs mira, quan vaig començar l'institut havia el programa dels llocs on ens podíem apuntar i tal, i bueno, va sortir les curses d'orientació i em va cridar l'atenció i m'hi vaig voler apuntar. És una bona experiència i bueno, m'agrada. Que al principi et donen una targeta i tu vas corrents o caminant o fent footing cap a les fites que et marquen el mapa segons el número i al final guanya el que hagi trigat menys en totes les fites. No és el meu principal esport, però jo disfruto fent les curses, ja que aquí vinc a passar un bon rato i a treure amb els problemes del cap. Penso només en córrer i en orientar-me, perquè sobretot tens d'estar molt concentrat. Jo molt bé, de moment vaig segon a la classificació. Avui es veurà a quina posició quedo. Tornaré a fer la cursa d'orientació, m'ha agradat molt. Ja fa 2 anys que les corro i m'agrada molt. Finalment, tècnics i organitzadors van celebrar l'entrega de premis als primers i primeres classificats de cada categoria i un lot d'obsequis per a tots els participants. El CEP ha tancat una nova etapa d'orientació que ha deixat petjada en espais com Mercabarna, el Turó de la Rovira, Santa Caterina i els parcs de l'Oreneta, les Planes i el Poble Nou. El curs que ve, més orientació en diferents espais de Barcelona. A banda d'organitzar les finals escolars de Barcelona d'esports d'equip, el CEP enguany també organitza les finals nacionals de 3 disciplines esportives. Ho fa de la mà de l'UFEC, la Unió de Consells Esportius de Catalunya. Estem parlant del millor nivell de vòlei, bàsquet i gimnàstica artística de Catalunya. El pròxim cap de setmana, 8 i 9 de juny, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona acull l'organització de les finals nacionals de diferents disciplines esportives: gimnàstica artística, voleibol i bàsquet. Un cap de setmana intens on viurem el millor nivell de Catalunya en edat escolar. El CEM La Mar Vella acollirà la prova de gimnàstica artística en la jornada de dissabte. Els i les gimnastes presentaran els seus exercicis davant d'un comitè de valoració de la Unió de Consells Esportius de Catalunya, que avaluarà el seu nivell tècnic. En total participaran 92 gimnastes femenines i 30 masculins. Les categories d'aquestes finals estan compreses des de benjamí fins a juvenil. Diumenge serà el torn pel bàsquet en la categoria cadet mixt i femení al CEM Bac de Roda. Partits de màxima intensitat supervisats sota l'atenta mirada d'un tutor o tutora de joc. El bàsquet és una de les disciplines amb més èxit dins del CEP, que acull a milers d'esportistes de tots els nivells i edats. Ara és el torn, però, de les finals nacionals cadet mixta i femení. En 2 dies, paral·lelament, se celebrarà el voleibol. Dissabte hi debutarà la categoria cadet femení i mixt al CEM Olímpics Vall d'Hebron. La que va ser una de les seus d'aquesta disciplina als Jocs Olímpics del 92 acollirà aquesta vegada les finals nacionals escolars. Diumenge, al CEM La Mar Vella, la categoria infantil, femenina i mixt. La Unió de Consells Esportius de Catalunya, la UCEC, ha tornat a confiar en el CEP per col·laborar en l'organització d'aquests esdeveniments que, de ben segur, acolliran màxima participació d'escolars en el terreny de joc i amics i familiars a la graderia. Les finals nacionals albergaran uns 480 participants en els esports d'equip
i 122 esportistes en categories individuals. A banda del reconeixement del resultat esportiu, hi haurà una distinció als valors en format de premi al Joc Net atorgat per l'UFEC. Vine a celebrar la festa final de curs a Waterwall. La temporada esportiva ja està a punt d'acabar i pots acomiadar-la amb els teus amics i amigues com cada any al Parc Aquàtic Waterwall. El pròxim diumenge 9 de juny tens una cita amb el Consell. Vine a celebrar amb nosaltres la 7a festa final de curs a Waterwall de Lloret de Mar, el parc aquàtic més gran d'Europa. Aprofita el descompte en la teva entrada, que tindrà un cost especial de només 9,50 euros. El cost habitual de l'entrada del parc és de 35 euros. A més, amb la teva participació a la festa contribuiràs a la tasca de combatre la malnutrició infantil a la regió del Tigray, Etiòpia, que realitza ATIA, l'ONG del Consell. Vine a gaudir de Waterwall i de les seves piscines d'ones, rius ràpids, tobogans, kamikazes i les fantàstiques pistes toves. Un conjunt d'atraccions orientades tant per a públic infantil com per a públic adult. Per assistir a Waterwall amb descompte, cal demanar-ho a través del correu electrònic waterwall@elconsell.cat o recollir el tiquet directament a l'oficina del CEP, ubicada al CEM La Marbella. Corre, no et quedis sense la teva! Vine a la festa final de curs del Consell, al Waterwall! Nostra és també un punt de trobada, un punt de referència en el mapa de la ciutat i, en aquest cas, un punt solidari. Actualment està en marxa la campanya La Fam no fa vacances, una campanya de recollida d'aliments per a persones amb necessitats. Doncs bé, ara, actualment, pots fer la teva donació. Vine aquí, apropa't a la Marbella, porta els teus aliments de casa o recull-los a la recepció. Fes el donatiu per una bona causa. La Fam no fa vacances és una campanya de recollida d'aliments impulsada pel Banc d'Aliments de Catalunya, que busca recollir aliments no peribles o de llarga duració per tal d'afavorir la gent en risc d'exclusió social o vulnerabilitat. Al SEM La Marbella ens hem unit a la campanya i a la recepció trobaràs un estant per dipositar la teva col·laboració, ja sigui llet, oli, aigua, o també podràs adquirir un pack que es composa de 2 kg d'arròs i 3 pots de cigrons, que té un cost de 5 euros. La campanya té una durada del 6 de maig al 9 de juny i tot el que es reculli es portarà a la parròquia de Sant Sebastià. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor per ser a prop. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. El que portem avui no és exactament un tip. És a dir, no és un consell ni de salut ni de pràctica esportiva, però t'ajudarà a entendre el mecanisme de funcionament dels esports d'equip del CEP. Atents i atentes als tips del consell. I el tip d'aquesta setmana parlarem de la festa final de temporada dels esports d'equip. La festa de final de temporada dels esports d'equip del CEP és una de les dates més esperades del calendari anual. Un esdeveniment on es troben els millors equips classificats de totes les modalitats i categories. Aquesta festa es divideix en dos grans esdeveniments: les jornades de cloenda i les fases finals. Les jornades de cloenda tenen un caire lúdico-festiu i participen, per un costat, els millors equips classificats de la segona fase de Lliga de les categories pre-Benjamí fins a pre-Alaví i, per l'altre costat, els equips de les categories Alaví fins a Lliga Jove que s'han quedat a les portes de les fases finals. Un fet característic d'aquestes jornades és que abans de l'inici del partit es celebra l'entrega de medalles i copa entre els equips com a símbol d'esportivitat i en reconeixement d'una gran temporada, independentment de quin sigui el resultat final. Per un altre costat,
A les fases finals hi participen els millors equips de la segona fase de les categories a la B fins a Lliga Jove, la competició amb més nivell del CEP i estructura de quadre final amb eliminatòria directa. Els equips campions reben la Copa del Campionat Escolar de Barcelona. Aquests dos grans esdeveniments s'estan celebrant des de dissabte 25 de maig fins al proper dissabte 15 de juny en diverses instal·lacions de la nostra ciutat. A continuació, t'expliquem el funcionament de la Lliga per aconseguir arribar a les jornades de cloenda o a les fases finals. 1. Participa a la primera fase. En la primera fase de competició, celebrada d'octubre a desembre, es confeccionen grups seguint el criteri de nivell determinat pels responsables de les entitats. També es valora el número de plantilla, important per quadrar les pistes i el dia de joc. 2. Participa a la segona fase. En funció dels resultats de la primera fase, es formen els nous grups afavorint la igualtat de nivells entre els diferents equips. Aquesta fase es celebra de gener a maig. I 3. Classificació. Un cop finalitzada la segona fase, en funció dels resultats i categories, uns equips es classifiquen per les fases finals, uns altres per les jornades de cloenda i els conjunts que no han aconseguit el resultat mínim finalitzen aquí la seva temporada. També queden exclosos de participar en les fases finals i jornades de cloenda els equips fora de competició, tots aquells amb dos o més participants més grans de l'edat permesa. Molta sort a tots i totes i que tingueu una molt bona cloenda! La següent secció és tot un mas. Posa't al dia de tot el que fem durant els pròxims dies amb aquesta secció. Pren nota de l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Sobretot, seguiu fent activitat i si sou els que us la jugueu en algun partit decisiu o jornada decisiva, que tingueu molta sort. Recordeu que no importa guanyar o perdre, el que és important és que gaudiu de fer aquesta pràctica esportiva, sempre. Recordeu seguir-nos a través de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter i Instagram. I una manera molt còmoda de fer-ho és també amb l'APP del Consell. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima!